Ahir dissabte, 3 de novembre, a les 8 de la vesprada, la Societat Musical Instructiva Santa Cecília celebra l'exaltació de la Musa Ceciliana de la Música 2012-2013. L'acte es va celebrar a l'auditori de la Societat i va estar presentat per Enric Puig. En la primera part de l'acte es presenta Shirley Jaijo Vargas, musa major infantil i la seva cor d'honor, formada per les xiquetes Arantxa Beltrán Fuertes, Paula Beltrán Ferrer, María José Torremocha Chulio i Mireia Corretxer Benito. Com a musa major infantil. Els actes que s'han preparat és entre setmana hauran concursos de parxís i de truc, i els fins de setmana és on anem a volcar-nos en concursos d'arròs al forn, paelles, concerts, i després per culminar el dia 24 en què es farà la celebració de Santa Cecília. En una missa, per primer volta anem al Raval i després així es faran paelles i tota la festa de germanor i d'amistat de la societat. Però a la falta de recursos econòmics estem posant imaginació i treball. I entonces puc dir que no s'ha notat la falta de diners, perquè estem fent exactament igual que s'ha fet tots els anys i inclús pot ser millor perquè la gent està treballant en il·lusió i participant. Pues me va passar bé i ha sigut superemocionant. Què és el que més t'ha agradat? Quan van donar la banda. La banda sinfònica de la Societat va ser l'encarregada de tancar l'acte amb un concert dirigit per Salvador Sebastià. La Societat Musical Instructiva Santa Cecília ha organitzat un gran nombre d'activitats lúdiques i culturals per commemorar la festa de la patrona de la música. Les propostes començaran demà dilluns 5 de novembre i per a la propera setmana s'ha programat el tradicional concurs de parxís, el dijous berenar, dissabte arròs al forn i diumenge 11 de novembre la primera volta a peu a Cullera.